Doncs continuem amb les 13 conferències de Lleida Drone i ara tenim amb nosaltres l'Eduard Ibáñez d'Aerofor, una empresa afincada a Lleida, també té delegació a Girona i que ja fa anys que col·labora amb nosaltres i nosaltres amb ells per intentar tirar una mica endavant la indústria en la zona. Ells són especialistes en temes de formació, però també toquen tot el que és el món del dron dedicat a l'agricultura, i l'Eduard Ibáñez, que és un dels seus responsables, ens presentarà ara doncs, tot el seu coneixement. Com estàs, Eduard, el primer? Molt bé, Andreu, gràcies. I tu? Doncs ja veus, passant aquesta etapa que ens toca viure, normalment estaríem juntets allà a la fira i podíem veure passar gent i saludar i anar un costat a l'altre, prendre un cafè, però ara hem de fer-ho d'aquesta forma tan rara, que és lo d'estar a la xarxa, no? Però bueno, és el que toca i hem de fer-ho. O sigui, que sense més dilació, el que voldria és passar-te la paraula perquè presentis els teus productes. D'acord. Primer de tot, nosaltres, com a Aerofor, el que creiem que els drons poden aportar al sector agrícola és fonamentalment la innovació. La innovació que ja es veu que hi ha en els tractors, que cada dia el pagès, l'agricultor jove, doncs, cada dia va agafant més conscienciació de què s'ha d'actualitzar. I a partir d'aquí, actualment tenim un marc legislatiu, unes limitacions tècniques i legals, i a partir d'aquestes limitacions, avui en dia hi ha drons que poden agafar i fer uns tractaments que, bueno, la gent no coneix. Estem parlant de que aquests propis agricultors, quan agafen el tractor, que també tenen la seva furgoneta o la seva pick-up, en comptes d'agafar i segons quins tractaments, vale? Agafar i portar el tractor amb tot el temps que costa, que és un cost horari, i després de gasoil i de producte, perquè aquests tractors, quan porten la cua plena, estem parlant de tractaments dels fungicides, sobretot de microaspersió, d'acord? Doncs té un cost molt alt en quant a producte. Llavors, les alternatives que li dona el dron ara mateix, a peu de pagès, podríem dir, a peu de camp, és un equip que gasta molt menys producte, per tant, estem estalviant costos, i un equip que actua localitzadament. Si hi ha d'actuar també a nivell sistèmic de tota la parcel·la, també ho fa i amb uns costos molt menors, incloent la baixada, l'aterratge del dron, el tornar a omplir dipòsit i tornar a fer la missió de tractament aeri. Bé, dins d'aquesta visió que tenim nosaltres des d'Aerofor de tecnificar el sector agrícola, nosaltres el que ja hem fet amb algunes empreses i estem veient que creiem que val la pena seguir per aquest camí, és formar. Formar a tots els tècnics, a nivell de tècnic i a nivell de pagès. D'acord? Per poder portar un dron, de tots és sabut, i si no és sabut, us ho explico, per poder portar un dron necessita la certificació de pilot de dron, es la necessita una habilitació teòrica, una pràctica,
etcètera, etcètera, unes quantes més, si es vol volar en el cantó d'aeroports. I si es vol fer a tractaments aeris, també es necessita una certificació d'aplicador aeri, d'acord? Fins ara això, bueno, doncs eren els pilots d'helicòpter que es feien molts pocs cursos i hi havia molt poca gent que ho fes, no? Doncs ara ja comencen a haver-hi més cursos, comença a despertar aquesta inquietud i amb aquestes titulacions i les assegurances pertinents, val? El que pot fer un tècnic d'una cooperativa, un tècnic de un pagès, un agricultor, és agafar i fer els seus propis tractaments aeris. I, com hem dit, amb tots els l'estalvi de costos que he comentat. Per aquesta banda, Aerofor oferir informació certificada, fem presencial i semipresencial. No us diré online perquè realment els exàmens són presencials, s'han de fer presencials, legalment ho hem de fer així i no entenem cap altra manera que no fos presencial. Llavors oferim el de pilot de dron, la titulació de pilot de dron, però també oferim el de radiofonista, que creiem que és un curs bàsic, perquè cada dia veiem que hi ha més aeronaus, encara que siguin de lleure, que siguin avionetes petitones o fins i tot helicòpters, en funció de quina zona més muntanyosa, que volen molt baix per estalviar combustible. Doncs clar, quan tu estàs treballant amb dron, necessites poder comunicar-te amb ells. Doncs aquest títol t'habilita a fer-ho. A part de donar-te les competències, t'habilita a fer-ho davant de l'Agència Estatal de Seguretat Aèria. I ara mateix també tenim el curs de disseny d'operacions, perquè moltes vegades quan és com quan et treus el carnet de cotxe, no? que agafes i dius, bueno, vaig a conduir, i realment comences a aprendre a portar el cotxe quan ja el tens, no? Doncs això, el de disseny d'operacions, és un curs perquè l'alumne, perquè el pilot, en aquest cas, es senti còmode i sàpiga fer les coses legal i tècnicament correctes en totes les seves operatives. Per una altra banda, també oferim tot el tema de l'assessoria i la gestoria burocràtica, que de molta gent diu, ostres, és que és molt difícil això de fer tots els papers i és molt complicat, hi ha gent que es tira endarrere. Bé, doncs nosaltres el que fem és unificar tot això i oferir també tota la paperassa, tota la burocràcia, tots els estudis de seguretat, etc. I assegurances també. Treballem amb dues companyies i en funció de per quin dron i per quin tipus de perfil, doncs oferim una o una altra. Això ja se sap que sempre va variant amb el temps, però bueno. A partir d'aquí també som distribuïdors oficials de la casa de JI, la casa mundialment coneguda de drons a tot el món. Bé, en el cas de l'agricultura i tenint en compte els tractaments aeris, s'ha de destacar que s'han posat les piles i actualment al mercat hi ha el dron Alagres T16. Val? Es diu T16 perquè originalment tenia una capacitat de 16 litros, però ara té una expansió de 20. Llavors, bueno, en funció de quin tractament s'hagi de fer, dona molta autonomia i optimitzem el temps de càrregues. Val? Després, aquest dron també té, pels tractaments en arbres, té un petit líder que identifica on està l'arbre i fa encara més l'aplicació localitzada, solament la fa sobre de l'arbre, perquè detecta el núvol de punts de l'arbre i automàticament, per l'algoritme, agafa i aplica. Quan no detecta arbre, no aplica. Val? Evidentment, va amb GPS amb RTK, va amb un GPS d'una precisió centimètrica, amb un marge de 10 o 15 centímetres, però realment la tecnologia ja hi és i ens pot acompanyar
I creiem que ara la clau de volta és conscienciar, és fer pedagogia, és explicar-li als pagesos, explicar-li als tècnics que ho poden fer, que ara mateix ja ho poden fer. I no és Star Trek, ni Star Wars, ni ciència-ficció, ho poden fer. I aquesta ara mateix és la nostra missió. Jo diria que ja està, més o menys. És una gran missió i complexa. Jo entenc que el que esteu oferint des d'Aerofor és un servei integral, no? Per un costat feu la formació, que és vital en tots els aspectes. Hem estat ensenyant les pantalles dels vostres serveis de cursos, segons els explicaven, no? Des del que és bàsicament el fer volar el dron, que això seria, òbviament, la part més important, però que és una part molt específica, la part de ràdio, que és aquesta part que, de comunicació, que també la llei, que entenc que està separada, no, Eduard, perquè la llei te la demana, no? Té que ser una cosa especialitzada, no? Sí, exacte. Si per exemple, això ja a nivell d'estudis de seguretat, que és una part de la burocràcia que es necessita fer per tal de volar sobre nuclis urbans, sobre acumulació de persones, vols nocturns, que en aquest cas estem parlant de vols nocturns perquè hi ha tractaments que es fan a la nit, i a banda per volar al cantó d'aeroports, val? Que bueno, si parlem d'Alguaire, per exemple, els camps que hi ha, doncs ja necessitarien aquesta titulació. Okay. Però és més que res per seguretat, eh? És més que res per seguretat de... Sabem que el dron és una aeronau no tripulada, que si cau, doncs, bueno, esperem que no agafi ningú, però és un bé material. Però, clar, les avionetes, els helicòpters, doncs estem parlant de vides. Sí, no, òbviament. I entenc que també aquest curs que fareu tercer del disseny d'operacions és més aviat perquè hi ha tota aquesta, anem a dir que la llei actual és una mica rocambolesco, no? Tota la paperassa i tota la anava a dir parafernàlia, em surt, que s'ha de deixar en paper quan estàs treballant, no? I això estaria una profunditzaria més amb aquest aspecte, no? Potser? Exacte. És fonamentalment donar les eines perquè quan realment anem a treballar professionalment, ja tenim totes les titulacions homologades, puguem i sabem fer-ho bé i no se'ns faci una muntanya, perquè, clar, hi ha moltes eines, a més, avui en dia, que ens faciliten, per exemple, el logbook amb DJI, no? Doncs tenim una pàgina que directament et baixes ja tot el recorregut, ho poses directament a la fitxa de vol i ja està, i queda tot en allà. Llavors, a nivell d'inspeccions, doncs és molt més senzill, tens tota la informació i aquí no hem d'amagar res perquè volem fer-ho tot bé, per tant... No, i és vital, i és la part que fa el company també Eduard, que sou el duo d'Eduards, el company Eduard, que està per Girona, que és la part més que treballa ell. I molt interessant, recordo que l'any passat vau tenir l'oportunitat d'estar ensenyant ja el DJI Agres a la fira. És molt important perquè el que explicaves ara, no? Que jo entenc que DJI va picar les piles i tots els processos. Hem estat ensenyant aquestes fotografies que teniu a la vostra plana web de que com se parametritzen els vols i com s'automatitza en certa forma el que haurà de fer la màquina. Com, clar, ara és un tema més d'explicar al pagès que la tecnologia està disponible, que us ha de formar en els diferents aspectes, per això oferiu els cursos, però que no és de ciència-ficció, sinó que ja està disponible i que es pot fer. Exacte, i és molt important també transmetre que no necessiten gaires habilitats, no necessiten tenir unes habilitats de drons de carreres, de pilot de drons de carreres. Potser nosaltres, sense tenir en compte la formació, tots els vols que hem fet, pues, els últims 20 eren automatitzats i això és apretar un botó i ho fa sol. S'ha de saber quins paràmetres se li han de posar al programa, però són programes molt, molt user-friendly que realment s'entenen perfectament i a la que l'has utilitzat dues vegades, això és com el Word. Bonica frase, me la guardo, com el Word per drons. També curiós el que explicaves, no? del log, que és molt important, perquè dintre de l'actual legislació els pilots esteu obligats,
s'està sempre obligat a mantenir un registre permanent de totes les activitats que es fa amb el dron, i això dius que el mateix DJI t'ofereix un software que te permet portar el log de les activitats que fas i que sigui funcionar amb la legislació, no? Perquè se't demana, i això entenc que amb els cursos formeu els pilots, de que el logo s'ha de fer d'una manera determinada, hi ha una quadrícula determinada, s'han d'apuntar les coses... Exacte, sí. I a part d'això, doncs, hi ha uns quants paràmetres més que bueno, doncs, dins d'aquest curs de disseny d'operacions doncs, expliquem i transmetem per tal de que, bueno, doncs això, doncs que els pilots estiguin, bueno, estiguin tranquils. I a més, doncs, si els hi ve algun cos de l'autoritat, doncs, que sàpiguen agafar i dir, mira, jo estic fent això, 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 i és més, si fan alguna cosa malament, que sàpiguen què estan fent malament, no? Que no tinc cap mena de por, que estiguin segurs de que ells ho estan fent tot bé, o que siguin conscients realment de si fan alguna cosa malament, que no és la idea i no és el que nosaltres volem fer pedagogia. Està clar, està, no? O sigui, quan un escriu les coses, s'ha de dir que les escrius, les planifiques i les fas millor perquè l'estàs escrivint, no? Que dius, si escrius alguna cosa, doncs t'estàs planificant o estàs escrivint el que has fet, no? És així d'interessant. Ja per acabar, Eduard, m'agradaria que comentessis de quina forma us pot trobar la gent, de quina forma poden contactar amb vosaltres per aconseguir els vostres serveis i assessorament. Bé, doncs dins de la web tenim un formulari que es pot escriure allà. Independentment de la web, doncs, bueno, tenim els nostres telèfons tant de meu com d'Eduard, em dic Eduard Ibáñez, com el de l'Eduard Ruiz Olivares, i els nostres correus, que també estan a la web. Properament, en un mes, tenim web nova i bueno, serà exactament el mateix, no?, en quant a contacte. Però sí, si us voleu posar en contacte, pues el meu correu és eibanez@aerofordrone.com i el meu telèfon és el 645-240859. Estan en pantalla segons la web que teniu publicada, s'estan veient ara mateix. I també del company Eduard, que està doncs, ara mateix a l'altre costat. Sí, estan a localitzacions. Sí, estan a localitzacions. Doncs molt bé, doncs gràcies per compartir amb aquestes 300 conferències de Lleida Drone dintre de la Fira de Sant Miquel els vostres coneixements. Espero que ho segueixin en correcte, que feu molta formació, que ajudeu a la pagesia i als altres professionals a ficar-se al món del dron, i com sempre seguim en contacte, Eduard. Això esperem nosaltres també. Moltes gràcies per convidar-nos igualment i a veure si la propera ens veiem presencialment. Esperem que així sigui. Molt bé, que vagi bé. Adéu. Vinga, igualment. Gràcies, adéu, Andreu.